Estava escombrant l'escaleta i de sobte, m'he trobat aquest dineret. Aquí tens, rateta bonica. Amb aquest llaç, de ben segur que trobaràs un pretendent. Escolta'm bé. Rateta, ja has trobat el que estaves buscant! El temps passa per uns, millor que per altres. I a tu no t'ha fet gaire justícia, la veritat. Sóc un ase, sóc un ruc, sóc el més gran malastruc. No sóc jo qui vol patir, és la sort que fuig de mi.